Avui tenim el plaer d'entrevistar un jove amb molt de talent, amb molt de recorregut, que, per cert, va acabar aquí els seus estudis de, si ho dic bé, el grau superior de realització audiovisual, aquí en el CEF. I ara, després d'un any, ja estàs a tope, petanto, i bé, molt benvingut, Pau. Moltes gràcies. Com estàs? Una mica nerviós, honestament. Nosaltres també. Anirà bé, no te preocupis. Bé, moltes gràcies, Pau, per avui ser aquí i dedicar-nos aquesta estona. Volem fer menció, com fem sempre, la col·laboració entre la CAO i els alumnes del CEF que fan possible aquest podcast, no? I també per donar visibilitat a joves mallorquins que tenen ganes de treure aquests projectes culturals i que gràcies a ells poden crear un gran recorregut, no? Saps que després l'entrevistador seràs tu, Pau, no? Sí, ho sé, i m'ho toca una persona crec que molt interessant. Sí. Fins ara no sabia qui era, però ara que he investigat més sobre ell em fa com moltes ganes que me comenti més sobre aquesta persona. Wow. Que bé, quina il·lusió. I doncs, si t'apareix, te farem una sèrie de preguntetes. Sí. I començam, endavant. Molt bé. Hola, Pau, com va? La primera pregunta és... Bé, no és una pregunta, és si mos pots contar una mica sobre tu, el teu recorregut, els teus estudis, la teva vida, un poc. Com te presentaries tu? Jo sempre una persona que m'ha agradat molt el que són les coses artístiques, la fotografia, música i cine, sobretot. Venc d'una família on ma mare ha estat professora, també ha estat ceramista i entre altres coses, i clar, jo sempre m'ha cridat molt el que és el món artístic, se poder expressar-me i, no sé, tenir creativitat. Me vaig comprar la meva primera càmera en els 8, en els 10 vaig guanyar el meu primer concurs de fotografia, era un concurs de fotografia a l'escola, però sé que a dia d'avui encara tens la meva foto penjada a les escales. Que guapo! I els vaig dir a mon pare i a ma mare, vull estudiar cine, i m'ho van dir, com que en aquell moment la situació econòmica que meva no era molt brillant, m'ho van dir, no serà possible, vas fer una altra cosa, i així és com als 18 anys vaig estudiar un grau de fotografia, d'imatge, fotografia en general, vídeo, i un cop vaig acabar això, vaig poder tenir l'oportunitat de fer d'editor, de dissenyador gràfic i grafista més que res, i operador de càmera, una productora que feia programes i els emetia de manera internacional, i vaig estar allà durant quasi 2 anys, fins que vaig descobrir que aquí a Mallorca hi havia CEF i que mos donava oportunitat d'estudiar realització audiovisual, tant com per cine o per televisió, i jo vaig dir a mon pare i a ma mare, m'agradaria estudiar allà i m'agradaria ampliar les meves oportunitats cap en el futur. Vaig entrar a CEF, no són estudis que siguin fàcils, tothom se pensa que això de cine i tal, o qualsevol cosa artística és molt fàcil. Sí, a nosaltres ens passa una mica també amb la música, no? Sí. Ai, només estudies música. I què més? I què més, això, aventura. Clar, està com tan democratitzat avui en dia que tothom hi pot accedir i se pensen que jo d'avui a demà seré músic o seré fotògraf o seré escriptor i tot el que sigui. I és un procés molt llarg, no gens lineal, sinó que a pics estàs com més proper a l'art i altres estàs com més en fora i dius, estic cansat, vull deixar-ho, després dius, ara tinc una idea, un nou projecte i t'apropes més, estàs com cremat, després hi tornes perquè qualcun amic teu també s'hi ha fet amic i tot això. I quan vaig entrar a CEF vaig començar a fer contactes, és el bo que vaig a una escola especialitzada i vaig començar a fer feina amb un dissenyador gràfic per fer animacions per documentals i coses d'aquestes. Ja tirant cap al final de curs vaig entrar a una empresa, me van telefonar i me van dir mos agradaria que treballar amb tu per fer les animacions d'un nou programa, és una productora d'aquí de Balears que se diu La Perifèrica Produccions i que està fent el programa de Sabies Què, i me van dir si jo volia ajudar a fer les animacions del programa, perquè pràcticament tot és animat, i jo vaig dir que sí, encantat, amb molt de gust ho faria. Més endavant vaig fer les pràctiques allà per final de curs i tot això, i bé, a partir d'allà la meva vida com ha anat més en fora del que jo... I més molt ben encaminada, sí, no? de moment va bé, vull segurament d'aquí 10 anys si va continuar tot bé o... Que bé, Segur Que que sí. interessant, molt bé. Perdó. Vale, Pau, ens podries fer una breu sinopsis del teu curtmetratge Cròniques d'un molinet de clorur de sodi? És a dir, com va sorgir la idea? I també si ens podries explicar què va significar per tu l'estrena Mallorca Film Festival.
I d'aquest curtmetratge, resulta que és un projecte de final de curs que aquí fèiem en el grau de realització, que se fa. De fet, el nostre tutor ens encarrega que en el plaç d'un mes escrivíem un guió dins unes certes pautes, és a dir, 3 personatges com a molt, amb una sola ubicació i que duri 10 minuts com a tal. I de manera anònima se corregeixen aquests guions i s'elegeixen els 2 millors en funció d'uns certs paràmetres i se duen a terme. Jo vaig tenir la sort que me van elegir, va ser un procés una mica complicat perquè el tutor encara no se creia que aquesta idea tan rocambolesca poder saber, fins i tot ell se pensava que li estava en una conya, que qualcú li estava prenent el pèl perquè no s'ho creia. No s'ho creia. De fet estava enfadat. Jo el veia a classe i dic que aquest professor no està bé. No. I vam acabar fent el curtmetratge, va ser un procés laboriós. En qualsevol projecte artístic du molta feina darrere i més, com més persones encara és més complex de dur-lo a terme. I quan una finestra del projecte és més petita, tens menys temps per fer-la, tot ha d'anar molt més ràpid. I de Cròniques d'un molí de clorur de sodi és un curtmetratge que segueix a Mariona, és una lota, una dona jove d'uns 26-27 anys que és assassinada a casa seva i apareix a la cuina de la seva millor amiga reencarnada en un celer de sal. Ella, la seva amiga, lamenta la mort de Mariona i, clar, el seu al·lot la consola, però hi arriba un moment que hi ha un celer damunt la cuina que comença a xerrar, no? I, clar, hi ha un malentès, hi ha com una espècie de conflicte perquè la seva amiga diu he escoltat de Mariona xerrant en un celer. I el seu al·lot li diu no és vera, jo no escolc res, i aquí és quan comença com un conflicte entre la parella, però realment que com posa en tensió el que és la seva relació, o sigui, ens deixa veure dinàmiques de relació tòxica entre parelles i aquests, no sé, com aquestes coses que solen passar però que estan molt invisibilitzades a dia d'avui. Abans d'estrenar-lo en el festival de Film Mallorca Film Festival el vaig poder estrenar a Cinema a la Platja. És com la convocatòria que se fa entre Mallorca i Catalunya on te permeten estrenar el teu curtmetratge a la platja. Només se va veure un pic, va ser a la platja del Cudi i la veritat és que molt nerviós. Si ja estrenar-lo aquí com a projecte de CEF ja m'ho posarà molt nerviós perquè és una idea rara i sempre les crítiques te venen, no? I vosaltres ho heu tret un disc i supos que ho sabreu. Sí. No és fàcil. No és gens fàcil. Més, tothom te diu, sí, molt bé, però jo necessito que qualcú m'ho digui honestament què tal el projecte. No com us ho pintin tot de rosa perquè al cap i la fi, si vols evolucionar com a artista necessites crítiques constructives. 100%. Sí, constructives, exactament. Constructives. Sí. No ofensives, constructives. Efectivament. I va ser molt bé, va ser una experiència molt grata, no se veia dins les millors condicions, feia calor, el projector no era dels millors i el públic també ja anava per la pel·lícula que anava després, però hi ha gent que va disfrutar del curtmetratge. Més endavant vaig presentar el curtmetratge en el Film Festival, Mallorca Film Festival, i quan el van seleccionar jo vaig dir, oh, quina alegria, el meu primer festival en el qual rep el meu curtmetratge. I estava dins la secció d'estudiants, no és possible competir contra professionals perquè evidentment és un projecte d'aficionar bàsicament i estava a la sala ja totes les fosques i vaig veure com a 3 o 4 més curtmetratges i la veritat que cada pic que veus el teu curtmetratge se t'ha de veure com li veus més defectes. Li veus més defectes i dius, això no m'agrada, potser un pic ho vull canviar, això ho hauria fet així i passes una vergonya increïble sempre que es mirant, no tant, si és una foto, no tant, però si és algo que dura una estona, com un disc o un... Mos ha passat una mica amb el disc. Sempre passa. Empatitzar amb tu. I mai estarà perfecte, per un mateix, crec. No, però trobo que personalment no és el millor que he fet fins ara. Bé, no és que hagi fet moltes més coses, però no és el millor que he fet, però trobo que està molt bé, per ser un primer projecte, està tenint professionalment molt bé, molt van treballar molt la fotografia, muntatge i color i altres aspectes, trobo que molt bé, i bé, va tenir sort de conèixer els altres que hi participaven, era gent com jo, més o manco, i res, el dia de l'entrega de premis, que jo no sabia si guanyaria o no, pues, a pista tenc l'autoestima una mica baixa, el síndrome d'impostor i dir, bé, no guanyaré avui, no fa falta que m'apastesqui perquè no sortiré a l'escenari ni res. I no, vaig guanyar. Estàs d'enhorabona, o sigui, realment és un gran curtmetratge. Sí. Què dues de vestimenta? L'outfit, què tal el teu outfit? Preparat o... Duia aquests mateixos calçons, calçons grisos,
una sudadera gris i Ai, també Déu meu, un pipo per damunt del cap, perquè és com vaig jo pel carrer tot el dia, no som molt mirat en sa roba. I se suposa que quan tu puges damunt un escenari i te donen un premi i tot això, has de fer una xerrada, el que sigui, de... clar. I tu en so pipo. No, jo me'n vaig anar, jo... No, No, jo no sabia que sabia fer una xerrada, no m'havien dit res, ni has de dir 4 paraules o agraïment. Jo em vaig agafar i me'n vaig anar, vaig agafar el premi, que és un tros de cartó amb el teu nom i tot això, i me'n vaig anar i li toquin el següent, jo. Molt ben fet, Una Perfecte. Mira. Va ser molt emocionant. Com a músics, sabent de com xerres amb això del síndrome de l'impostor, de vegades rebem moltes opinions, algunes des de la construcció, algunes altres des de la destrucció, Sí. unes que han demanat, les altres que no han demanat, vull dir, en el final estàs exposat i tothom pot dir la seva Sí. i ho hem d'encaixar així com ve. I que empatitzam amb tu, no? Sí, Vulguis sí, o sí, no? t'entenem Tant amb això. Dins cinema, dins música, dins pintura, escultura, ceràmica, jo crec que una mica en els artistes en general mos passa una mica i empatitzam uns amb els altres i fem comunitat al cap i a la fi, no? Voldríem fer una crida a totes les persones que critiquin que Sí. sigui constructiu, per favor. Que sigui favor. constructiu, Gràcies. per suposat. Seguim. Vida, Pau, hem sabut que aquí en el CEF donen unes oportunitats als estudiants de poder participar en projectes reals. Mos sabries dir què trobes de que passi això i si en el teu cas has tingut cap experiència que diguis ai, aquesta la trobo més significativa o qualque cosa que vulguis compartir amb nosaltres sobre això? Hi ha molta gent que, bé, ho sabreu, molta gent que diu no és necessari anar a una escola artística ni res, jo puc estudiar per meu compte, jo soc molt autodidacta, sempre intento aprendre coses per meu ritme o per meu compte, però jo sempre dic, quan me demanen val la pena venir aquí, jo sí que val la pena perquè mos han dit projectes professionals, material de qualitat, igual que si aneu a escoles de música o centres especialitzats, teniu sempre tutors i professors que vos ajudaran en les vostres feines, gent que està molt implicada dins el seu sector, que no són només professors, sinó que també són professionals, estan fent feina a dia d'avui, ja sigui a la TEC, en els seus treballs, o el que sigui, i jo trobo que és una gran oportunitat i no sé els altres centres, però jo trobo que aquest ho fa molt bé en aquest aspecte i molts d'altres llocs també haurien d'agafar la mateixa dinàmica, no només a l'apartat de pràctiques, que això és algo curricular, sinó com una mica de fora és a dir, en de classes, nosaltres ens han fet anar com a voluntaris a festivals de cines i altres coses i encara que és vera que no és el mateix que presentar el teu cun i coses d'aquestes allà, sí que penso molt de com funciona un festival, que sempre se fa veure que tot sigui més gran del que és i al final és algo com 3 o 4 persones. Sí, això és una cosa molt important, perquè jo soc estudiant de CSAD, en aquest cas, d'actriu, i això també la participació en alguns festivals de voluntari també ens donen aquestes oportunitats i és molt important, no?, per també tocar de primera mà com funciona aquesta feina a nivell de gestió, no només també dins l'escola, sinó a fora també, i són grans oportunitats. Sí, la veritat és que, sobretot en aquesta indústria tant audiovisual com musical, tot això, és igual, en certa mesura, el bo o dolent que siguis, però si no tens contactes no és ningú. Jo he conegut molta gent que diuen no, si jo fa molt d'anys que faig fotos no sé quantes, però mai he arribat enlloc. A lo millor és que no només has de fer fotos, sinó que has de saber com moure't dins la indústria, hauries d'anar a cursos especialitzats d'aquestes coses i fer contactes amb la gent i aquestes coses que te permetran moure't dins el món. Llavors, nens que estiguin ara en el moment de decidir si volen anar a una escola d'aquestes o si volen estudiar una altra cosa, els hi recomanaries que tirin endavant anar a una escola, per exemple, en el nostre cas, el conservatori, aquí també, és una cosa recomanable realment per joves, no? Que vagin a una escola d'aquestes per aquestes qüestions, per que fer els venguin a contactes. Sí, hi ha molta gent que diu no, jo no fa falta que vagi a escola de cine, si per exemple, per dir un exemple més conegut en Tarantino, no vas anar a l'escola de cine, en Paul Thomas Anderson va abandonar l'escola, jo també ho puc fer, però són com a 4 o 5 persones comptades que ho poden fer. Sí. La resta, si no tenim ajudes externes com professors, amics i contactes que se van fent progressivament en aquesta indústria, no acabaràs enlloc. Jo per tant recomano que sempre estudies el cos, no que vagi de lliure. Molt bé. I de demanem també sobre la teva experiència a l'Atlàntida Film Festival, que mos han dit que vares ser jurat d'allà,
i que vares tenir l'oportunitat de debatre sobre el que projectaven, sobre les pel·lícules guanyadores, en aquest cas, amb els mateixos artistes que hi participaven. Mos voldries dir un poc com va ser l'experiència? Sí, artistes molt tops. Molt, molt. No? O sigui, molt tops. Se poden Estan dir, xerrant no? de... Sí, poden dir noms, o no? Sí, jo crec que sí. Sí, sí. La Vicky Pau? Luengo. Jo vaig fer de jurat amb en Carlos Cuevas, Nomar Ayuso i na Vicky Luengo, que és una tribu aquí mallorquina. No és poca I- cosa, això. No, no és poca No sé cosa. si cauré de cul ara. I llavors, va ser molt grata l'experiència, una d'aquestes coses que recordaré tota la meva vida. Qualsevol cosa que faci, crec que l'experiència de fer de jurat en un festival de cine i més en revoltat d'artistazos com som ells, no és poca cosa. Recordo que m'va arribar un dia un correu així de manera, no sé, per cercar, va dir, mos han xerrat de tu, estem cercant alumnes, no?, que poguessin participar o que els agradaria fer de jurats en el festival de Satlàntia. Que Satlàntia és el festival que fa Filmin i és un festival que té bastant de pes dins Espanya, sí, perquè és cine independent, europeu i tot això, i que si qualcú li agrada el cine, òbviament hauria de saber de quin festival se tracta. Així que després de passar un parell de proves preliminars com una entrevista, primer fas una carta de presentació, després és una entrevista oral i no me'n recordo què més, pues te van dir, t'hem seleccionat, juntament a tu i dues persones més, estudiants més grans que la teva edat, i els altres jurats són aquests tres que he dit, Nomar Ayuso, en Carlos Cuevas i na Vicky Luengo. Jo vaig quedar esturat i Quasi dic, res. quasi res, és a dir, són actors que han sortit per Netflix, per Amazon Prime... Són uns cracs. Són uns cracs, és a dir, jo recordo el primer dia que estàvem a l'hotel on estàvem allotjats ells, estàvem els tres, que érem na Caterina Llebrés, que també és un estudiant d'aquí, na Ainhoa Cuevas i jo, estàvem al sofà de la recepció, xerrant de les nostres coses, i veiem que surten per la porta davant nosaltres, aquests tres mateixos, i nosaltres vam quedar estorats. Clar. Perquè, Normal. sí, és a dir, són gent com nosaltres i fan la mateixa vida, se'n van a dormir, berenen, dinen, sopen com nosaltres. Tu els veus sortir de la porta i dius, ara com que els hi dic, no sé si dir-los hola o... Una reverència. Una reverència de genolls o el que sigui, i després que estan sí. xerrant dels temes més banals, com per exemple que un havia arribat el bízum d'un amic seu dos dies de sopar i coses Ai, d'aquestes. Déu meu, boníssim. Sí, no? És a dir, al cap i a la fi te'n dones compte que aquests famosos, per molt famosos que ho siguin, que acumulen quasi milions i milions a les seves xarxes, és gent normal que podrien ser les vostres veïnes El que mou el perfectament. món és un poc el mateix per Sí. cadascú. I, clar, en aquest festival, quan tu ets jurat a la secció oficial internacional, pues, te'n dones compte que la teva opinió no és només m'agrada o no m'agrada, sinó que és també un... La meva opinió importa, és me l'he d'estudiar, Clar. no puc dir qualsevol cosa arbitrari de sí o no, sinó perquè això, perquè jo altre, aquesta pel·lícula no m'ha agradat, i sí que és vera que has de ser crític. Per sort aquí, o per sort o per desgràcia, no tens el director davant tu, o no tens el director o la directora davant tu i pots xerrar com una mica més explícitament. Tu pots dir que aquesta pel·lícula no me du enlloc i coses d'aquestes, però al pitjor sí que m'agradaria estar davant ells i poder-ho discutir més en profunditat. Sé que no convidaria sobre com és tal, però m'agradaria conèixer una mica més d'aquest procés. I bé, te'n dona, no sé, és una experiència molt grata. Deliberes i tot això, i quedes en els teus records, i també has sortit a la premsa, has sortit Que bé. a la tele, sí, i bueno, no sé. Que bé. També sabem que ets editor del programa Web Com Anam, o sigui, Pitxorines sortir per Web Com Sí, Anam, i venim-se. sí, va ser una molt bona experiència, o sigui, això és que comences a trepitjar el triple de fort, ben que dir, dins tot l'univers audiovisual, què t'agrada més, dirigir o escriure? Són dos processos completament distints, però sí que és vera que quan tu escrius ja penses des del punt de vista de direcció. Jo ara estic preparant el meu següent projecte, que no sé si sortirà l'any que ve o el següent, perquè ja segur que són llargs de fer. I ja al mateix temps que estic escrivint, jo ja també estic pensant com vull fer-ho. De fet, per veure si me funciona, el que jo faré és una animàtica. Damunt intentaré fer els diàlegs i tot això, ho animaré una miqueta i veuré com si fos una simulació del curtmetratge final i diré, si això m'agrada, pues jo ho duré cap endavant. I per tant és com, no sé què elegir que és el que m'agrada més. Jo crec que en veure sí que si m'hagués de quedar amb una de les dues elegiria direcció, perquè al cap i la fi no estic tan ficat dins el que és l'escriptura, és un procés també molt distint, no tinc tant de coneixements, i quan estàs allà al mig del rodatge,
que veus en el combo de direcció, que és la pantalla aquesta gran on tu pots veure el resultat de la càmera, i dius, jo he treballat molt per arribar fins aquí, són les meves línies de diàleg, i estic intentant que el sector ho faci tot el bé que possible, i clar, tot l'equip, en aquell moment, encara que depèn dels actors, depèn de tu. Si a tu no t'agrada allò, ho has de tornar a repetir, i també és una feina molt, no vull dir pesada, però... Una gran responsabilitat. És una gran responsabilitat. Sí. És cap i la fi, per sort, el meu primer projecte no hi havia dos bés implicats, però en el meu següent projecte ja hi haurà d'haver-hi dos bés implicats i m'hauré d'agafar la feina molt més en sèrio del que me'l vaig agafar, m'hauré d'estudiar tot més, és a dir, per què vull això aquí, per què vull allò altre, i és per això com un moment en què tothom està pendent d'això. I volguem o no, hi ha qualque moment que mos agrada aquest tipus de protagonisme. No m'agrada ser protagonisme per tot, però en aquell moment te dic, està com interessant, no? Que la gent me demani coses i més si ho sap tot i la gent t'ajuda, és com un procés, no sé, molt interessant també. Sí. Fas ús d'aplicacions d'intel·ligència artificial a la teva vida personal o professional? No. No, eh? Uau. No! Uau, Gens, mai, No. Mai. Cap Ho jures? pic, ni una pregunta, ni una... Sí. Bueno. Ara hauràs d'admetre Aquest que és el que li vares demanar. Jo els hi vaig demanar, era algo més d'un treball de classe que no sabia certes respostes i la vaig cercar. Som honest, ho faré ara, però... No ho diguis fort, que si no els professors de per aquí... Esperen que tinguis l'expedient en cadet. Sí. No diré que no era per un treball final, sinó era per una parada d'una pregunta. Ai, dai. No me referia, no sabia exactament a què se referia, però bueno. Molt específic, no? Sí. Una cosa específica. Sí, una cosa específica, però bueno, intent no tocar el que és intel·ligència artificial el meu dia a dia amb el màxim possible, només si forma part de la meva feina, com per exemple fer rotoscòpies i coses d'aquestes que sí que tingui bons la meva feina, però no vull utilitzar la intel·ligència artificial perquè me substitueixi. Claro. Que per tant jo no sé si som artista o si som un... el que hem dit abans, un impostor, síndrome d'impostor. I on te veus tu, Pau, a mi, d'aquí 10 anys? Uau, és com complicat, perquè és un tema que jo he xerrat molt amb els meus amics. Sempre que quedàvem, a part de prendre cerveses i no sé què, i anar al cine i tot això, pues, xerrant de com mos agradaria estar en el futur. Tenc una mica pel funcionari, molt llest. Mira que bé. Sí. Som d'aquesta gent, també. Sí, no, són molt llestos, cap i la fi. Un altre que vol ser professor i jo tinc com un món de possibilitats. No sé què faré la setmana que ve, però sí que m'agradaria el manco en un plaç de 10 anys fer 2 curtmetratges, 3, si poden ser optimistes o si tomava per fer 3 curtmetratges. M'agradaria també ser docent d'aquest sector. És una cosa que sempre m'agrada molt, xerrar sobre les meves vaines, les coses que m'agraden i explicar a l'altra gent com funcionen el que jo m'agrada, sobretot. També m'agradaria, no sé si 2, però potser treure un llibre de fotografia juntament amb un amic meu. I si fracàs, perquè mos hem de plantejar sempre un pla, Sí, sempre. Està present el fracàs, sí. no? M'agradaria ser panader, és a dir, m'agradaria un forn i fracàs. Vendrem en el teu forn. No, esperem que no. venir. No, sí, Voldrà dir que ha fracassat. Ah, perdó! Pensava que també vos seguia com a formar part. Esperam part de... no si haver-te de el comprar temps m'adona, podria fer totes Podria les fer coses. les dues coses, Sí. realment. Però ho deixaré com un plan B. Si fracàs professionalment, perdó. obriré una panaderia. Modestivament, I anant de- al cinema a veure les teves Exacte, pel·lícules, te desitjam. que venien al forn. No venir en el forn. I veiem, Pau, que a més de la caos i micros damunt d'aquesta taula hi ha una pel·lícula. És una pel·lícula. Sí, una pel·lícula. I una càmera. Què mos dius d'això? M'havien demanat que dugués dues coses amb les quals ja m'he representat i abans de res he duit una pel·lícula que és de les meves preferides, que es diu Gattaca, que si encara ningú l'ha vist, jo la recomano bastant, perquè és tot el que cercava una pel·lícula que no sabia que cercava, però que al final vaig trobar, i és una d'aquestes pel·lícules que sempre he connectat moltíssim, el va ensenyar el meu germà, i com que sempre se quedaven els meus records. I bé, tot és espectacular, en molt de sentits. I després l'altra cosa que he dit és una càmera analògica, una Nikon F801, és un regal que m'ha fet el meu tio, juntament amb un parell d'altres objectius, i no sé, no és la primera càmera que vaig tenir, però que me l'hagi regalat el meu tio, que va ser en el seu temps no fotògraf internacional, però sé que va guanyar concursos per vodka de fotografia, no sé quantes coses més, i m'ha regalat la càmera en què va estar treballant com a 20 anys, però és com un gran honor, i encara que no el faig utilitzar ni cada dia ni cada setmana, sí que el trec a passejar i
no sé, és com una jugada meva, és meva joia, diguem, és meva relíquia. Quin Que regal. bé, quina bona Que història. guapo. Molt bé, moltes gràcies per Gràcies. compartir-ho. Bueno, per anar tancant ja l'episodi d'avui, volíem jugar a un joc així de preguntes ràpides, és a dir, les respostes han de ser... Pa. Sí, perdó. Mem, si mos haguessis de dir el teu artista local preferit, quin seria? Pep De qualsevol- Bonet. Oh, sí, vale, uau. ha Un jugat altre bé, Pep, eh? Ha jugat superràpid. Pep Bonet, fotògraf, director de fotografia i col·laborador d'en Pep Bastard. Vale, que uau, bé, que total. bé. Molt bé. Ok, next Següent question. pregunta. Pregunta clàssica random del podcast. Aquesta és molt interessant. Si poguessis tenir una conversa profunda amb un objecte material, quin creus que seria? I no val, perdona, que mos diguis un molinet de clorur de sal. Una moneda d'1 euro. Uau, Uau. per què? Perquè ha passat per moltes mans i ja m'agradaria saber per quin motiu ha passat per tantes mans, quan ha caigut en terra, quanta estona ha estat en terra sense que ningú ho recollís i coses d'aquestes. Com se sent tan paupada, no? També. És que, clar, o sigui, per totes les mans, jo crec que i és una cosa molt bruta. És Els dobbers bruta. sempre m'han dit, és com una cosa que recorre molt de món, no? Els dobbers, i que vés a saber on ha estat, també. Sí, no? És a dir, perquè pot haver anat per tot, potser ha passat per les següents mans de president de la Unió Europea, no en tinc ni idea, però... De Vicky Luengo. Sí, de Navigengo també, no? Però sí, una moneda d'1 euro. Uau, I bona. per acabar ja definitivament, i quasi el més important, és la cau fred o calent? Fred. Fred! És del nostre! La cau fred. Molt bé, i volem agrair a Estef, a la cau, a tu, Pau, per ser avui aquí. I res, i fins en el següent episodi. A qui creus que te tocarà entrevistar? Tens alguna idea? Sí que ho sé, Ah, ja ho saps! però no ho diré. No. Ah, Ai, cliffhanger. mos has deixat en Dins enganx. Ni una pista. Res. És esportista. És esportista. Uau, molt bé. I te fem entrega del merchandatge, que hem de fer menció, que és increïble. Uau. Ho han dissenyat des d'Aguilar i Hijos, o sigui, és increïble. Guapíssim. I res, volem donar les gràcies a No t'ho tots. paguis tot d'una perquè si no... Ho intentaré. Moltes gràcies a Gràcies, Estef, a la Cao i a tu. Ah, Gràcies a vosaltres. Adéu.